Sí, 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 a tot el bestiar en general i, per tant, també una mica nosaltres mateixos. De manera que deixin que el gos de casa tingui el comandament de distància. No sé com se'ls ha hagut de fer un programa sobre comprar, comprar i comprar i comprar. Si la gent no para de comprar, s'acabarà tot. Que no, Cefa, que no veus que les coses que comprem s'estan fent contínuament? O sigui que, per exemple, si la gent compra moltes sabates, doncs se'n fan més i sí, més. Sí, però les sabates estan fetes de pell de vaca i si s'han de fer més i més sabates, sí, es necessitaran més i més vaques. Sí. I si hi ha més vaques, s'hauran de fer esquellots per les vaques. Ah. I per fer esquellots es necessita coure. I per tenir més coure, calen més miners. Sí. I com més miners hi hagi, més sabates s'hauran de fer. Esclar, perquè els miners també gasten sabates. I hi haurà miners sense sabates, pobres, perquè de les vaques encara no se n'haurà fet sabates. I si hi ha miners sense sabates, et penses que no protestaran? Oh! Com més miners hi hagi sense sabates, més vagues i manifestacions. I si hi ha manifestacions, es fan embussos i s'ha de desviar el trànsit. I si s'ha de desviar el trànsit, atropellaran les vaques? No! Encara que desviïn el trànsit, no crec que atropellin les vaques. Ah, no? Doncs aleshores què passa quan desvien el trànsit? Doncs que la Guàrdia Urbana ha de fer hores extres. Oh, i aleshores es gasten més les sabates. Oh, Cefa, és terrible. Tampoc no hi haurà sabates per als guàrdies urbans. Aleshores hi haurà manifestació de guàrdies urbans. I no hi haurà guàrdies per desviar el trànsit. I la gent es quedarà embossada. I aleshores deixaran el cotxe i aniran a peu. I tothom gastarà més. I encara hi haurà més demanda de sabates. Oh, pobres vaques! Pobres miners! Pobres guàrdies urbans! Pobres de nosaltres! Cuchi, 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 Lloret, Lloret! Avui dediquem el programa als animals. I hem observat, després de recollir milers i milers d'acudits arreu de les nostres comarques, que el lloro és el rei de l'acudit. Per això hem d'alimentar els lloros, perquè alimentant els lloros alimentem l'humor d'aquest país. I això, en temps de crisi, és molt important. No ho entenc, això de la televisió. Els telèfons serveixen, si més no, perquè dues persones es puguin parlar. I els walkie-talkies també. I el cel obert també serveix perquè la gent es parli. I les ràdios que fan servir els taxistes. 42, al carrer de les Mosques. 51, carrer de Borinot. Però, en canvi, per televisió, res de res, se sent, es veu i tot. Però des de casa no em podeu dir res. I això en un programa dedicat a les compres ja m'explicaran. Es pot comprar per telèfon, al supermercat, a la botiga de la cantonada, però per televisió, res de res. Ah! En tinc un altre! En tinc un altre acudit! Oh, estàs boig! Com se t'ha acut de venir aquí a casa? Perquè t'estimo, amor meu. Oh, t'estimo. Sisplau! Amor, oh, amor. I si t'hagués obert la porta al meu marit, què? Per què et penses que m'he disfressat de rei? Per Nadal ningú no sospita d'un rei màgic. És la disfressa ideal, amor, per visitar un amant. Però, escolta... Si el teu marit hagués obert la porta, s'hauria trobat amb un rei blanc. Jo li hauria desitjat bon Nadal i adéu. Però ara estem sols, amor. No! Amor! No! Ara amor, no! T'estimo molt. No! T'estimo, no. T'estimo. Ui! Imma! Mari, de pressa, a l'armari, a l'armari. Ràpid. Hola, amor! Què? Dormies? Oh, estic cansat. Ja s'ha acabat el xou. Tot el matí el tall britànic, a la tarda calzados callo i al vespre amb els funcionaris de la Generalitat. I encara no t'has canviat? No, m'han regalat la disfressa i l'aprofitaré per la festa de cap d'any. Ai, la meva reina. I vols dir que no t'hauries de dutxar i treure't aquest maquillatge? No vols fer l'amor amb un rei? Veus? Ja has despertat a la nena. Ostres, si ve cap aquí, em veurà vestit de rei. Què fas? Què fas? Amagar-me a l'armari? No, no,
No! Mama! Oh, que no tinc cosa a fer! Encara no, nena, encara no! I ara resulta que d'aquí 4 dies canviarem d'any. Sempre es decideixen a última hora. Cada any et canvia d'any! Sí, però tu fixa-t'hi i ja veuràs que sempre avisen quan falten pocs dies. I ho fan perquè la gent no protesti. I per què ha de protestar la gent? Perquè canviar d'any és una estafa. Vol dir? Sí. Per què hem de canviar d'any si encara no ens l'hem acabat, aquest? Oh. No, Pilarín, no. Els polítics ho deixen tot empantanegat. Ah. I per dissimular, canvien l'any. Ah. I així tot queda enrere. Ho decideixen ells, que canvia l'any. Però en realitat... no canvia res. Ai, estimat Bubu, estava netejant el barret al balcó i el vent... se l'ha endut volant. Passi, passi. Bona tarda. Bona tarda. Segui, segui. Estic tan amoïnada, doctor. Oh, però no veig pas que porti cap vestioleta. És que és tan petita, ella l'educa aquí. Mira, Francesca, que aquest senyor et guarirà. Ah, caram... I és aquí, ara? Sí, és clar, pobreta. No salta. No es troba bé, aquesta puça. No es troba bé. O sigui que una puça. No em digui que no es dedica a les puces, ja no sé què fer, no me la volen enlloc, molts veterinaris no me l'han volguda. I jo, pobra Francesca, em sembla que l'haurien d'ingressar. Senyora Coloma! Qui? Senyora Coloma! Senyora Coloma! Tu... tu parles? Senyora Coloma, m'he quedat tancat. Em pensava que no parlaves. Bé, de fet, no havia trobat l'ocasió. Ja, caram. Ja podrem conversar i ja no estaré tan sola. Jo, veurà, m'he quedat tancat. No puc sortir? Ja ho sé, però te m'escaparies, ho has d'entendre. Senyora Coloma, sisplau. Saps què? Em sembla que tu i jo ens assemblem molt. Ah, sí? Sí, perquè tu estàs aquí dins tancat, tot sol. I jo també. Però vostè pot sortir quan vulgui. Sí, puc sortir. Però amb qui? Em promets que no t'escaparàs? T'ho prometo. Lloro mal parit! Lloro mal parit! Lloro mal parit! I vostè què fa aquí? De la boca ens sap greu, Emma, però ens volem quedar al carrer. Avui cal que ens acompanyis i demà vés a saber. Vostè, Fàtima, no va dir i afegeixi-s'hi també. Aquesta gent fa un programa dedicat als animals i els animals no surten per enlloc. Però jo, animalets, us porto un missatge molt especial. Escolteu. Salutacions cordials a tots els gossos de Catalunya. No, és que som els nous veïns. Només veníem a presentar-nos i oferir-nos pel que necessitin. Som l'Eugeni i la Mercè Romaguera. Bé, l'Eugeni sóc jo. I aquests bombons són per tota la família. Jo treballo al Departament de Cultura de la Generalitat. Jo a cultura no hi tinc res a pelar, no? Sóc un ignorant i no tinc gens de gust. El que passa és que no li agrada parlar de la seva feina. Ah, per cert... em va encantar el teu llibre. Em va fer plorar. La Mercè plora quan plora i plora quan riu. El trobo preciós. I ja n'he parlat amb el departament perquè el proposin com a lectura recomanada a les escoles. Volíem tornar a Barcelona per estar a prop de la família, sobretot del nostre net, l'Aniol. Sí, però resulta que tampoc no el veiem gaire. No, la nostra jove és una bruixa. Va, no ho diguis, això. No. Té el seu caràcter. Té un caràcter de bruixa. Per això, si trobeu que donem massa a la pallissa... Oh, i ara? Estaria tan bufona, vestida de princesa. I vosaltres què? Ja heu fet la comunió? Nosaltres sí. Anar a missa no és un rotllo, eh? Quina poca soltada, dedicar un programa als animals. Però si no hi ha cap animal que pugui mirar la televisió, no crec que perquè el dediquin als animals hi hagi gaire gats o gaire gossos mirant-se'l. Doncs es veu que als peixos els hi agrada molt mirar la televisió. Es veu que els hi agrada la gent aquí tancada com en un aquari. Però per 4 peixos que potser miren aquest programa no val la pena fer-lo. Sí. Que no, Pilarín, que no. Un programa dedicat als animals no justifica de cap manera.
Doncs diu que les tortugues ninja tenen tant èxit. Però és un programa dedicat als nens i no a les tortugues. En canvi, avui, en Charlie i la Beneita aquesta que fa de presentadora han dit ben clar que dedicaven el programa als animals. I com ho saps que no està ple d'animals mirant el joc del segle? Lo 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 l